Els gegants de Can Guerri i els capgrossos tampoc no s'han volgut perdre la primera nit oficial de Festa Major. I just després d'acabar el pregó han aprofitat per aparèixer a la plaça i fer una passejada nocturna a ritme dels timbalers i grallers de Bigues i Riells. Gran part del públic del pregó no es va moure de la plaça per esperar-los i acompanyar-los fins a la plaça Via Plana. Aquest era el punt d'inici del correfoc, que enguany ha anat a càrrec de la colla convidada dels Diables La Piula de Llinars del Vallès.